Segons una recerca liderada per la Universitat Pompeu Fabra, el sexisme en les lletres de les cançons més escoltades a Espanya ha experimentat un fort augment en els darrers 20 anys, especialment en l'última dècada. Aquest estudi analitza el fenomen a través de més de 2.000 cançons publicades entre 1960 i 2022 i revela que un 51% d'elles contenen expressions sexistes. La investigació destaca per la seva metodologia innovadora, ja que utilitza tècniques d'intel·ligència artificial per automatitzar l'anàlisi del contingut. Els resultats d'aquest treball han estat publicats recentment a la revista Cogent Arts and Humanities. L'autora principal de l'article és Laura Casanovas Boliart i la seva investigació sorgeix del seu treball de fi de grau. Laura Casanovas Boliart, en directe, bon dia, enhorabona i gràcies per atendre'ns. Bon dia. Laura, com vas decidir investigar el sexisme en les lletres de les cançons més escoltades a Espanya? Hi havia algun fet concret que et va motivar? Volia fer alguna cosa, en plan, jo vaig escollir fer Data Science per tenir una mica d'impacte social. Aleshores, jo volia fer alguna cosa relacionada amb el masclisme i parlant a casa, doncs ma mare em diu, escolta, per què no mires la lletra de les cançons, aquestes que escolteu tant? Llavors va ser com, anem a mirar-ho. L'article menciona que el sexisme en les lletres ha augmentat significativament en l'última dècada, sobretot des del 2015. A què creus que es deu aquest increment? Sí, nosaltres ho atribuïm bastant al fet, coincideix just amb també el boom de Spotify, aleshores ho atribuïm bastant al sistema de recomanació que utilitzen les plataformes de streaming, que bàsicament el que fa és com que permet que una cançó que es comença a fer viral encara es faci més viral. Aleshores, clar, el fet que tinguem accés a absolutament tot i abans, en canvi, hi havia com una mica de filtre amb el tema de la ràdio, doncs també pot ser que hagi afectat això. Quins són els gèneres musicals que han presentat més casos de sexisme en les seves lletres? Doncs mira, no et puc dir perquè només vam agafar com 2.400 cançons, una cosa així, sí. I només vam mirar per 100 cançons, això, perquè per curiositat ho vam mirar. Llavors sí que antigament sí que sortia més el pop i actualment sortia Urban Latin. Però és el que et dic, no puc dir res perquè ha sigut com només amb una mostra aleatòria de totes les cançons, s'hauria de mirar. Un dels resultats més sorprenents és que el 51% de les cançons analitzades contenen expressions sexistes. El 51% de les cançons analitzades contenen expressions sexistes. Creus que la societat és prou conscient d'aquesta realitat? No. O potser sí, no ho sé, la veritat, però sí que crec que potser no se li dona la importància que se li hauria de donar, potser, no? En plan, sí que, com en general, no, jo escolto, en plan, al final el que la gent escolta és el ritme i no tant la lletra, però al final després tots ens acabem sabent les lletres aquestes. Aleshores, sí, no crec, la veritat, que la gent sigui conscient, però també per això aquest article, és xulo que estigui arribant tan lluny. Al teu article, vam parlar amb el Departament de Comunicació de la Pompeu Fabra i ens van fer molt èmfasi en el procés que es va realitzar en aquest estudi, perquè vas utilitzar tècniques d'intel·ligència artificial i aprenentatge automàtic per analitzar les lletres de les cançons. Una mica per sobre, no et vull molestar gaire, però ens podries explicar per sobre com funciona aquest procés? Sí, bàsicament el que vam fer va ser agafar totes les cançons, i llavors les vam dividir en paràgrafs i després vam agafar un 20% d'aquest paràgraf repartits en totes les dècades perquè hi hagués com vocabulari de tot tipus i tal, no? I llavors nosaltres els vam categoritzar, aquest 20% dels paràgrafs, com a masclistes o no. Per categoritzar-los vam utilitzar unes categories de masclisme i que era com molt, molt obvi, no? És a dir, vam intentar que fos molt objectiu tot. Llavors, si un d'aquests paràgrafs es podia contenir dins d'una d'aquestes categories, aleshores nosaltres ho marcàvem com a masclista. Llavors, aquest 20% de paràgraf es va utilitzar per entrenar el model d'intel·ligència artificial, que llavors aprèn i després tu li passes qualsevol paràgraf d'una cançó i llavors et pot dir si és masclista o no. Quins serien els següents passos en la recerca sobre el sexisme en la música? La pregunta és, tens previst continuar explorant aquest tema? Sí, la veritat és que sí que estem mirant potser de fer alguna cosa relacionada amb... Perquè, clar, sí que
és el que dic, no? Que detecta com les coses com més òbvies, no? Com que qualsevol persona diria, vale, això segur que és. Llavors volem intentar veure si poguéssim fer alguna cosa relacionada amb l'amor romàntic. Però està molt a l'aire i no sabem. Però sí que, en plan, jo crec que qualsevol... Bueno, no sé, crec que hi ha moltíssima cosa a fer a partir d'aquí. Ha tingut molt èxit, per tant, interessant segur que sí, pels mitjans de comunicació, que ha sortit a la xarxa, molts mitjans de comunicació, ara també a Cara a la Nació, que també forma part d'una vaja així de la xarxa. Doncs moltíssimes gràcies, Laura, gràcies. Moltes I per gràcies. tu, bona tarda, bon vespre ja. Sí, bon vespre. Que vagi molt bé. Moltes Adéu. gràcies a vosaltres.